Un dels massatges especials que tenim seria el massatge del segon cervell o massatge intestinal. A qui va dirigit? Jo crec que una mica a tots, però sobretot a aquestes persones que corren, que tenen pressa, que no s'acapen res, vull dir que se'ls fa un munt. Què passa amb això? Que et trenques a nivell energètic, vull dir, el sistema digestiu, no només treballem el sistema digestiu perquè funcioni bé, sinó les emocions. Vull dir, ens acaben tancant tot el que és la part de l'abdomen, el plexe solar, acaba sent algo tan bèstia que no podem ni respirar. O sigui, el que fem amb aquest massatge és obrir, desbloquejar i obrir. Quins passos seguim? Seria treballar tot el que és el sistema digestiu a nivell profund. Faríem seguidament un embolcall o semi-embolcall de fang. El que fa el fang també és treure inflamació. I mentre tenim aquest embolcall, faríem un treball de reflexo, però simplement a la part del que és l'abdomen, desbloquejar també l'abdomen, o sigui, tocar tots els punts al peu de la part reflexa de l'abdomen. Després, clar, no podem oblidar de la part cervical, és molt tensional. Mentre tenim l'embolcall també faríem 4 estiraments cervicals per desbloquejar una mica i seguidament retirem l'embolcall i fem un massatge de relaxació. I amb això, nous.